El col·lectiu En Veu Alta ens va plantejar la realització de 4 peces audiovisuals que poguessin reflectir la tria que havien fet ells de sonets en aquestes 4 parts, no? Primavera, estiu, tardor i hivern. El primer plantejament que ens va venir al cap, a l'hora de fer el guió, vam decidir fer 4 peces diferents, totalment. El primer, que és la primavera, vam fer una peça de videodansa, 3 ballarines de dansa contemporània i 2 ballarins de flamenc. Mesclar aquests gèneres musicals podia xocar en un primer moment, però després vam veure que funcionava perfectament. També ho vam fer amb la música, amb en Maurici Dalmau adaptant unes peces de Purcell i Luis Chacón tocant el cajón flamenco. Llavors Maurici Dalmau va tocar el violí i la viola i Luis Chacón va posar aquest toque flamenco posant uns palos que també van servir de guia a l'hora de ballar pels nois, no? La bellesa era el que volíem expressar i bé, com es veu en la peça, els cossos joves i exuberants dels ballarins i ballarines són els que ens transmeten això, mitjançant el seu cos, que amb la dansa és quan més veus el moviment i tot això. Després tenim a l'estiu, que és Dark Lady, l'amant de Shakespeare, una dona de color, que a l'època era una cosa una mica mal vista, on era la bellesa clàssica de l'època, i el que volia transmetre en aquest clip és la dona inaccessible, com diuen els sonets, la dona que provoca un neguit, aquella dona inaccessible que està en els racons de les escales, que la somies, que tot això, no? Que és el que Shakespeare expressava en aquests sonets. Després tenim Tardor, que és una peça coral, en ella hi veiem molts tipus de persones en les quals hi podem identificar perquè hi ha totes les edats i veiem diverses èpoques de la vida, veiem salts temporals, veiem l'art i moltes coses. Són moltes metàfores. Hem jugat molt amb els miralls perquè Shakespeare deia que et copiïs, la bellesa la pots veure al mirall o la lletjor o l'ancianitat i baralles entre 2 xiques per al mirall, que és el símbol de la bellesa perduda, etc. Finalment, a l'hivern es va realitzar un curtmetratge bastant de tall clàssic, en el qual els tòpics topiquíssims de abans de morir escriu un llibre, planta un arbre i tingues fills, surten, però d'una manera poètica, a través del Lluís Figuerola, que és l'actor que fa el personatge, ens transmet aquesta, potser, soledat o aquest adéu. I va ser en blanc i negre perquè, estèticament ens interessava treballar aquests colors i aquestes textures per expressar bé el tema aquest de l'hivern i de la bellesa i de tot això. La producció que s'ha fet des de Juan Desafinado per aquests vídeos, arrel de parlar amb el col·lectiu En Veu Alta, el Jesús va començar a fer tots els guions i llavors a partir d'aquí es va haver de treballar força per buscar la gent, les localitzacions que formessin part d'aquests vídeos. Ha participat molta gent de la nostra terra, de Reus, del camp de Tarragona, col·laborant. Per fer això hem tingut una feina de buscar aquí tota aquesta gent que podia ser possible, tant amb el curtmetratge de l'hivern com a la tardor. La Tere ens va ajudar perquè hi havia involucrada molta gent, s'havia de concretar molta gent puntualitzada en uns dies concrets, que tots els horaris, totes les localitzacions estiguessin correctes i que tot pogués estar coordinat de la manera adequada. Pel que fa a les localitzacions dels 4 curts, són també bàsicament totes gravades aquí al nostre camp, bàsicament a Reus, com són el Centre de Lectura, el Teatre Bartrina, el Cafè de Reus, el Centre d'Art Cal Masó, i només hi ha 2 localitzacions que han fet en 2 indrets diferents. Una pertany al curtmetratge de la Dark Lady, que són imatges gravades al Delta de l'Ebre, i després el que és el curtmetratge de l'hivern es va buscar un arbre que ens va costar molt de trobar perquè aquí a prop no hi havia res de res i finalment vam trobar un a Àger, un poble de la Noguera, que està a prop de Balaguer i que forma part d'un d'aquests curtmetratges. Per fer la realització dels vídeos s'han utilitzat diferents estils de càmera, com és la càmera fixa amb trípode de tota la vida, Steadicam
i amb grua per donar-li més sensació a les imatges, no? Per exemple, el que és el primer vídeo, el de la dansa, se va utilitzar bastant l'Steadicam i li donava més mobilitat a el que és el nivell de càmera i el que és el nivell de dansa. També hem utilitzat grua, sobretot en l'últim curt, amb el que és l'hivern, perquè a nivell de planos li dona una magnificència a tot plegat. Pel que fa a l'exposició en si, a l'hora de buscar com quadrar les plataformes amb les pantalles, el que hem fet és recrear com si fos un carrer en forma una mica de ziga-zaga, no? On cadascú, el visitant, pugui anar mirant a dreta i a esquerra cadascuna de les plataformes i cadascuna de les videoprojeccions com si mirés un edifici o un aparador que et pots anar trobant en un carrer normal, en qualsevol carrer.